Benvinguts al Com Podcast, el podcast del Col·legi de Metges de Tarragona. Aquí parlarem de les últimes novetats en medicina i de les històries més inspiradores. A través de la veu d'experts i dels nostres col·legiats us aproparem la comunitat sanitària del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre. Comencem! Avui dediquem l'episodi a un tema que cada cop desperta més interès, la medicina estètica. Per fer-ho, comptem amb la doctora Esther Mayol, presidenta de la secció col·legial de medicina estètica del COM, que recentment ha estat reelegida en el càrrec. Benvinguda, doctora. Moltes gràcies. I moltes felicitats per la renovació. Gràcies. Què significa per vosaltres, com a Junta, encetar aquesta nova etapa i com us la plantegeu? Doncs, primer, és un honor i una responsabilitat. Aquesta nova etapa nosaltres ens les plantegem amb molta il·lusió i amb el compromís de continuar defensant una medicina estètica, mèdica, segura i ètica. El nostre objectiu és consolidar la secció com a referent per als col·legiats i alhora donar confiança i una informació clau a la ciutadania. I de reptes, quins teniu? Quins us heu marcat pels pròxims 4 anys? Ens hem fixat 4 grans reptes. El primer, i no més important que els altres, combatre l'intrusisme professional i protegir els pacients. Segon, impulsar la formació acreditada i de qualitat per als metges. Fer una campanya d'informació adreçada al pacient perquè sàpiga qui el pot tractar, en quins centres ho ha de fer amb seguretat, i en quart lloc, donar visibilitat a la medicina estètica com una disciplina mèdica rigorosa i sobretot compromesa amb la salut. Clar, un dels eixos centrals és la vostra lluita contra l'intrusisme. Per què és tan preocupant i quins riscos pot comportar l'intrusisme tant pels professionals com per als pacients? Perquè cada vegada hi ha moltíssimes persones sense la formació mèdica adequada que fan tractaments que són actes mèdics. Això què pot provocar? Complicacions greus com infeccions, necrosis, asimetries i inclús seqüeles irreversibles com una ceguera. I banalitza molt la nostra professió. Llavors, l'intrusisme posa en risc la salut pública i la credibilitat de la medicina. Actualment, segons les estadístiques de la Societat Espanyola de Medicina Estètica, a les clíniques especialitzades estem atenent fins un 15% de casos d'efectes adversos derivats de tractaments realitzats per personal no mèdic. És una xifra bastant rellevant. Llavors, si algun professional, per exemple, detecta un cas d'intrusisme, quins passos hauria de seguir? El més important és no quedar-se de braços plegats. Cal posar-ho en coneixement o bé del col·legi o de la Societat de Metges Estètics de Catalunya o els dos llocs que tenen els canals específics per gestionar-ho i sobretot recollir proves sempre que sigui possible. També es pot traslladar el cas a Sanitat o als cossos de seguretat com els Mossos o la policia local. En qualsevol cas, comunicar-ho facilitarà molt aquestes accions posteriors per evitar que aquesta situació continuï portant-se a terme, no? Exacte, també hi ha el botó del web del Col·legi de Metges on també es pot explicar un cas d'intrusisme i el col·legi també té un procediment. Parlant del col·legi, justament, va publicar recentment un document de posicionament molt clar respecte a això de l'intrusisme. Ens pots explicar què implica això i com pot ajudar els altres col·legiats? Doncs aquest document deixa molt clar que només el grau en medicina habilita per exercir la medicina estètica. Ens dona una seguretat jurídica, ens recolza davant de pràctiques irregulars i envia un missatge contundent. Els tractaments estètics només poden ser realitzats per metges col·legiats degudament formats i acreditats. Llavors, al sector de la medicina estètica veiem que cada cop té més demanda, ha crescut moltíssim en els últims anys. Com valoreu aquest augment de la demanda? Ho valorem positivament perquè la població cada cop dona més importància al benestar i a la imatge personal. Ara bé, aquest creixement només és saludable si es fa amb rigor mèdic, amb una regulació i amb professionals que estiguin acreditats, no? que estiguin perquè sàpiguen fer-ho bé. Segons l'Organització Mundial de la salut no és només absència de malaltia, sinó que també inclou aspectes com la millora de la imatge i l'autoestima.
Llavors, què pot comportar que no hi hagi aquesta regulació ni els professionals al darrere que estiguin acreditats? Doncs, com hem comentat abans, els riscos són greus, són des de complicacions mèdiques fins a la pèrdua de confiança dels pacients. Sense metges formats i sense centres acreditats, la medicina estètica es converteix però en un perill i en una banalització d'una disciplina mèdica. És que s'està desmadrant tot d'una manera exagerada. Llavors, parlàvem d'intrusisme, però un altre repte de la secció també és la formació acreditada, no? dels metges. Com a Junta, teniu algunes propostes o activitats previstes de caire més de formatiu per a aquest nou mandat? Sí, hem creat un calendari de formació amb cursos actualitzats, tallers pràctics, col·laboracions amb universitats i societats científiques, perquè la formació és clau per garantir la seguretat dels pacients i el prestigi de la nostra professió, no? Clar, llavors com valoreu la importància que té aquest diploma d'acreditació i la llicència sanitària 148 per exercir amb garanties? Són essencials. El diploma ens acredita la formació i la competència del metge, i la llicència sanitària és la llicència que atorga Sanitat per poder practicar aquesta especialitat. Bueno, no és especialitat, però aquesta modalitat. Sense aquests dos elements no es pot parlar d'una pràctica mèdica amb garanties. Llavors, ara podries dir alguna frase que defineixi la visió que té la secció col·legial durant aquests anys, aquests propers 4 anys? Quina seria la visió? On us veieu, no? Doncs defensar una medicina estètica científica, remarco molt lo de científica, ètica també, i segura, posant sempre el pacient en el centre. Llavors, hem parlat de la secció col·legial, però també és interessant fer un pas més i mirar-ho des del punt de vista de la ciutadania. Cada vegada hi ha més persones que es plantegen algun tractament de medicina estètica, però sovint hi ha dubtes, reptes i mites i fins i tot desinformació. Ens agradaria aprofitar l'experiència que estàs aquí per preguntar-te algunes preguntes que creiem que són bastant genèriques sobre la medicina estètica des d'un caire més del pacient. Per exemple, quan parlem de medicina estètica, de què estem parlant exactament? Com la diferenciem de l'estètica que no és medicina? Bé, la medicina estètica és aquella part de la medicina que busca millorar o restaurar l'aspecte físic, però d'una manera segura i personalitzada. La diferència amb l'estètica no mèdica? Doncs és clara. Nosaltres, com a metge, hem de fer una història clínica, hem de fer un diagnòstic, hem de fer un seguiment del pacient i, sobretot, hem de tenir un coneixement per realitzar-lo correctament. Llavors, no és un tractament cosmètic superficial, sinó és una actuació mèdica amb una responsabilitat professional i legal, i realment s'està banalitzant de forma exagerada. Llavors, quins són els tractaments més demandats o més habituals avui en dia? Els tractaments més sol·licitats són els injectables, així com la toxina botulínica, l'àcid hialurònic, per prevenir tractar arrugues o bé per millorar volums facials. També tenen molta demanda els tractaments amb energia, com aquells que són com el làser, la radiofreqüència, els ultrasons, que aquests els utilitzem per millorar la qualitat de la pell i la flexibilitat. I després ja a nivell corporal destaquen tècniques per reduir el greix localitzat o bé tractar la cel·lulitis. Clar, abans parlàvem també de salut mental, de benestar. Sovint es veu com un tema d'imatge la medicina estètica, però també pot tenir impacte, no?, amb la salut. De quina manera? Sí, i és un aspecte fonamental. És a dir, moltes vegades no és només veure's millor, sinó recuperar la confiança en un mateix. Quan una persona s'agrada més, això té un efecte directe en la seva autoestima, en les seves relacions i fins i tot en la seva manera d'afrontar reptes personals o professionals. Per tant, una medicina estètica ben feta pot tenir un efecte psicològic molt positiu, i hi ha estudis que ho avalen, que realment milloren molt gent, sobretot, que pateix depressió. Clar. Llavors, si ara mateix algú a casa seva vol sotmetre's a algun tractament, quins consells li donaries per assegurar-se que està en bones mans? Doncs recomanaria 3 coses molt senzilles. En primer lloc, comprovar que el professional que l'atén és un metge col·legiat, que té una formació acreditada en medicina estètica, i tot això ho pot comprovar en la web del Col·legi de Metges.
El segon, doncs, que el tractament ens realitzi en un centre autoritzat per Sanitat, ha de ser un centre sanitari, i que disposi de lo que hem dit, la llicència sanitària 148, que és la llicència que ens permet fer aquesta pràctica. I, per tant, i després l'altre també, no deixar-se portar doncs, per preus massa baixos ni per ofertes agressives a internet, perquè la salut mai ni pot ser objecte de descompte. També és molt important rebre una informació clara, un consentiment informat i que hi hagi un seguiment posterior. No pots fer-li un tractament i torna l'any que ve. No? En resum, hem de buscar sempre confiança, seguretat i sobretot transparència. Vale, perfecte. I llavors, abans d'acabar aquest capítol, volem implementar una nova fase del podcast, que serà un joc que plantejarem a tots els convidats, on us plantejarem 4-5 frases i ens haureu de detectar si són un mite o una realitat. Si vols fer alguna explicació, si no, anem al gra i ens dius què et sembla que són. En el teu cas són 5, vale? Per començar, diu: el Botox és tòxic i perillós per la salut. Fals. Fals, 100%, no? La medicina estètica no substitueix uns bons hàbits de vida, una bona alimentació, descans i exercici. No la substitueix, però és complementari. Exacte. Llavors, diu: la medicina estètica és només per a gent gran. Mite. Cada vegada estan veient més gent jove que ho fem com a prevenció. Molt bé. Fer-se tractaments estètics crea addicció. No, per suposat que no. No crea addicció. El tractament crea addicció al que tu et vegis bé. Llavors, clar, quan ja passa l'efecte, doncs vols tornar a veure't igual, no? Llavors tornes a... Clar, és el que deies de la salut i del benestar emocional, no?, que et genera això. I l'última, tots els tractaments de rejuveniment deixen la cara rígida i poc natural. Això sí que és un mite, però sí que és veritat que hi ha una part de la població que li agrada tot lo exagerat, però realment la medicina estètica el que busca són resultats naturals i harmoniosos, corregir asimetries i, sobretot, que no ser clons un de l'altre. Passa que l'intrusisme està fent molt de mal, perquè tractaments molt mal fets donen aquestes cares tan deformades o totes iguals, clar, que genera rechazo, no? Clar. Ostres. Perfecte, doctora Mariol. Doncs amb això tanquem aquest episodi del Com Podcast. Moltíssimes gràcies per compartir aquesta estona amb nosaltres, per compartir la vostra visió i els vostres reptes que teniu durant aquests 4 anys a la secció. Des del Com continuarem donant suport a la feina que feu tots vosaltres, posant en valor una medicina estètica regulada, segura i de qualitat. Ens veiem en el proper episodi. Gràcies.